En les cerimònies de cada dia, impera el creu, compra, calla, oblida, respira la injustícia. Tu no t'hi fiquis, adora el trending topic. I som conscients que les cerimònies les oficien els de sempre. Mai no han marxat, ni tan sols dissimulen. Però també sabem quines són les nostres armes. Els llapis, les mestres, el pensament crític, el coneixement, la democràcia, l'afany d'emancipació, els drets civils, la llibertat de consciència, la laïcitat. Fem que les velles idees siguin tendència cada dia. Associa't, educa't, estima i practica la utopia. Fundació Ferrer i Guàrdia, 30 anys.